passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari, on analitzem l'actualitat valenciana més recent. Sempre en valencià i en normes del Puig. En este noticiari descobrireu les notícies més particulars i especials de València. Per a que estigueu sempre informats de tots els detalls que més importen als valencians. I m'aprenim en la primera notícia. El passat diumenge 7 de juny de 2020 se celebrà en la ciutat de València la manifestació en recolzament del Black Lives Matter, un moviment que lluita contra el racisme en els Estats Units d'Amèrica. La convocatòria, promoguda pel col·lectiu negre d'afrodescendents i africanes Comunitat Valenciana, ha mobilitzat a més de 1.000 persones a la plaça de la Mare de Déu dels Desemparats. Però l'emotiu acte en favor de l'igualtat ha quedat ensombrit per les inexistents medides de seguretat sanitàries, obligatòries durant l'estat d'alarma en el que se troba València per la pandèmia del Covid-19. L'acte se celebrà durant la fase 2 de la desescalada, quan només se permeten reunions de fins a 15 persones i sense guardar la distància mínima de 2 metres entre elles, lo que ha causat l'indignació popular contra el regidor de Seguretat Ciutadana, Aaron Cano, per provocar un gran foc d'infecció per al coronavirus. A les crítiques se suma l'incongruència ideològica de l'Ajuntament, ja que el passat 10 de maig de 2020, dia de la Mare de Déu dels Desemparats, apenes una trentena de persones anaren a rendir-li honors a la Xeperudeta, totes mantenint la distància de seguretat, però foren ràpidament intervingudes per la policia, ja que estant en la fase 1 de la desescalada, el màxim de persones reunides era de 10. A més, se li obrí una queixa a l'Arquebisbat de València per provocar un foc d'infecció, assegurant que se l'investigaria i multaria. Eixa situació contrasta molt en la que se visqué el dia 7 en una reunió de més de 1.000 persones sense respectar les medides de seguretat. Suma encara més polèmica el fet de que alguns grups valencians hagin qualificat a la convocatòria com una manifestació antifeixista, donant-li connotacions ideològiques i polititzant l'acte. Des d'este canal clamem un no al racisme, no a la politització i sí a que se complisquen les medides sanitàries de seguretat. Ara unes notícies plenes de vida. Se crea en València el primer oasis per a palometes en un parc natural. El Parc Natural de Sot de Xera, en els Serrans, acull una zona delimitada per a la protecció i criança d'estos insectes beneficiosos. La seva confecció s'ha fet a través de voluntariat i de l'Associació Espanyola per a la Protecció de les Palometes. El terreny mai serà tractat en insecticides i tindrà com a finalitat ajudar a prosperar a estos polinitzadors, molts dels quals en perill per acció del ser humà. I seguim parlant sobre espècies en perill d'extinció. Mils de samarucs naixen a l'oceanogràfic. El samaruc, un xicotet peix endèmic valencià, que vol dir que és una espècie que només se troba en València i que està en perill crític d'extinció, està d'enhorabona, ja que el seu programa de cria en cautivitat i reintroducció en el seu hàbitat natural de l'Albufera està sent tot un èxit. Junt a ell, l'oceanogràfic col·labora en projectes de recuperació de moltes altres espècies. Com en el bioparc, que ha viscut un autèntic baby boom durant esta quarantena. 20 cries han nascut durant l'estat d'alarma, moltes d'elles espècies en greu perill d'extinció, com 2 cries de blesbok, un antílop quasi extingit per la caça massiva, una gacela amhor, en perill crític d'extinció, i una femella de bongo, una espècie d'antílop africà de la qual només queden 70 individus en tot el món. Gràcies als programes de cria en cautivitat del bioparc, el futur de moltes espècies és esperançador. Unes espècies que ja duen milions d'anys extingides són les dels nous dinosaurios descoberts en Morella. En una excavació minera s'han trobat els rests de lo que podria ser un gran sauròpod valencià de més de 20 metres. A més de dents de Vallibona-Benatrix cani, un parent valencià del famós espinosauri que rep el nom de la localitat valenciana de Vallibona. També s'han trobat restes de tortugues i mol·luscs, tots procedents del Cretacic inferior, des de fa 100.000 milions d'anys. En què se pareixen el valencià i el català? En què se diferencien? Depren a reconèixer catalanismes i les diferents ortografies en les nostres classes particulars, intensives, personalitzables i dedicades. Contacte en la descripció. Quantes notícies sobre la biologia valenciana? La pròxima té que veure en la denominació d'un poble. Vilanova de Castelló passa a anomenar-se simplement Castelló. El govern local decretà este xiner de 2020, gràcies a l'abstenció dels demés grups polítics de l'alcaldia, el canvi de nom del municipi. El canvi s'ha realitzat baix la consulta d'un informe demanat a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la AVL, per al canvi de nom, que afavoreix la denominació de Castelló en compte d'altres com Vilanova de Castelló o Castelló de la Ribera. L'Ajuntament ha realitzat este canvi renegant de qualsevol consulta o referèndum popular, lo que ha supost l'indignació de les demés forces municipals. El poble ha patit una llarga sèrie de canvis en la seva denominació des de que Felip II de Habsburg li concedira el títol de vila en 1587. Més tard, Felip V de Borbó el castigaria junta xativa durant la Guerra de Successió Espanyola, canviant-li el nom a Castellón de San Felipe. Més tard passaria a conèixer-se com Vilanova de Castelló i en 1929 se li intentà canviar el nom per el de Castelló de la Ribera, pel seu paregut en
Castelló de la Plana. A partir de la transició, el nom del poble se polititzà, convertint-se en una condició ideològica. El resultat fon que en un futur se hauria de fer un referèndum popular per al canvi definitiu de nom, cosa que l'Ajuntament ha decidit incomplir davant la passivitat de les demés forces polítiques municipals. Nice, la beca Blasco Ibáñez, dedicada a estudiar i investigar la vida del valencià universal. Promoguda des de la Fundació d'Estudi Vicente Blasco Ibáñez, la seva finalitat última és la de velar pel manteniment i promoció de l'obra de Blasco i de la seva casa museu de la Malva Rosa. 2020 és el primer any en el que se convoca i si esteu interessats en participar, el plaç d'entrega de sol·licituds acaba el 27 de juny. I si desitgeu saber més sobre la figura del més gran valencianista de tots els temps, teniu un enllaç a la pantalla cap a un vídeo sobre ell que vos van encantar. Unes notícies impactants, però no se n'aneu, perquè seguim en notícies més especials de totes. Saps lo que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos, I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. a part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Aquestes setmanes han estat carregades de notícies i poques han sigut tan interessants com esta. Corrupció, infracció i amiguisme en l'Ajuntament de València. Joan Ribó, actual alcalde del Cap i Casal, dobla el gast en alts càrrecs respecte a l'època de Rita Barberà, anterior alcaldessa. L'actual administració presenta 36 alts càrrecs en contra dels 17 de l'alcaldia anterior i preveu crear 6 alts càrrecs més, en total 25 més que en l'època de Rita. En uns salaris que ronden una mitja de 68.000 euros a l'any, més de 5.600 euros al mes i una puja constant en la contractació de funcionariat, esperant-se per a 2020 160 funcionaris més. El gast anual ja supera en 2,3 milions al de l'etapa anterior. Hi ha encès numeroses crítiques, entre les quals està que el grup Compromís al que perteneix Joan Ribó ha oblidat el seu lema de rescatar persones que el dugué a l'alcaldia mentre criticava el gast públic del govern del Partit Popular de Rita. Altres crítiques senyalen el amiguisme en la col·locació dels càrrecs, siguen la majoria d'ells triats a dit, i igualment en les subvencions i projectes, càrrega que du arrastrant l'alcalde Joan Ribó des de 2015 i que avui en dia està investigat per corrupció pel projecte de peatonalització de la plaça de l'Ajuntament. El seu equip de govern tampoc se queda enrere. El regidor Pere Fuset ha sigut ratificat per una infracció molt greu per l'Audiència Nacional, degut a l'enquesta fallera que promogué en 2017 als fallers, en els que es preguntava per les seues condicions ideològiques o religioses, vulnerant la llei de protecció de senyes i polititzant descaradament el món faller, en un cost de 21.000 euros de diners públics. S'acusa l'Ajuntament de València d'adoctrinar or i de fer-ho a costa dels diners de tots els valencians. I finalment una altra notícia relacionant la quarantena i l'aïllament social en València. Radio Televisió Valenciana duplica la seva audiència durant el confinament i encara així manté els números baixos. Nomenada per alguns mitjans de comunicació com la cadena invisible, és famosa en tota Espanya per la seva baixíssima audiència, encara que des d'abril de 2020 i després d'un canvi de direcció ha aconseguit duplicar els seus números, centrant-se sobretot en els noticiaris de migdia. Ha començat a perdre en maig, situant-se en apenas un 3% d'audiència. La cadena no se situa ni entre les televisions més vistes d'Espanya, ni entre les 5 més vistes de la Comunitat Valenciana, ni és líder en els municipis de més de 10.000 habitants, i tampoc és la triar per els grans aconteciments, ni per els noticiaris, al contrari que altres televisions autonòmiques com Canal Sur, Aragón Televisión o TV3. Siguent la Comunitat Valenciana, la quarta força d'audiència en Espanya i la segona en consum televisiu. S'ha pregat a qualificar a punt de ruïna pel seu elevadíssim cost per tan poca audiència. En un cost total de 55 milions d'euros anuals i una mitja de 30.000 espectadors, el cost per cada espectador és de quasi 2 milions d'euros. La cadena busca desesperadament subvencions públiques i privades en la mateixa medida que rep contínues crítiques per la seva politització, considerant-la com un instrument polític que no representa els valencians ni cultural, ni ideològica, ni lingüísticament, que només és un instrument de nacionalisme català afincat en València. Les baixíssimes xifres comparades amb altres televisions autonòmiques apunten a que els valencians no volen veure a punt. Només durant esta quarantena, en l'obligació d'estar tancats en casa, la nova radiotelevisió valenciana pareix haver tingut millors xifres. Encara així, el govern valencià continua gastant milions de diners públics en ella, a pesar d'estar calificada com un pou sense fondo, situació que crea una constant indignació social entre els valencians. Per això podeu dispondre d'este noticiari. Un noticiari en valencià, En normes del Puig. comptant-vos l'actualitat valenciana més recent. I bé, fins així el nostre vídeo d'avui, sobre l'actualitat valenciana més recent i especial. Recordem als nostres espectadors que podem donar-li mà gra a este vídeo, compartir-lo per a que tot el món el puga veure i dispondre d'un noticiari en valencià i que poden subscriure-se al canal i activar la campanya de notificacions per estar atents a futures notícies. Podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials, que són Facebook, Instagram i Patreon. Així baix teniu el contacte a les cases de Valencià i als demés canals que tenim. Però sobretot... No te baixes del submón.